Aquest és el moment en què el secretari general del Consell Català del Moviment Europeu, Joaquim Millán, lliurava aquest dimecres el diploma Dia d'Europa al president del Consell Comarcal de la Garrotxa en funcions, Joan Espona. Des d'aquesta associació, integrada per una àmplia representació de la societat catalana, ha volgut fer un reconeixement a la feina feta des del Servei de Joventut del Consell Comarcal. Vam triar el Consell Comarcal de la Garrotxa perquè realment és un referent en aquest àmbit i especialment en l'àmbit de la joventut. Pensem que és molt important la tasca que s'està fent des del Consell Comarcal de la Garrotxa des de fa ja temps, especialment els darrers anys, doncs, del conveni signat amb Europe Direct Girona, el de la Universitat de Girona, com per exemple ara el reconeixement de ser un eurodesk, que creiem que tasques com aquestes d'apropar a Europa al territori i a la ciutadania i en aquest àmbit a la joventut és fonamental, especialment amb els temps que venen, i el poder oferir aquest servei de millora de les seves capacitacions, dels idiomes, la mobilitat, i per tant donar-los unes eines que els millorin la seva ocupabilitat en els propers anys, penso que és una tasca que s'ha de reconèixer dins el marc de la Garrotxa, però també dins el marc de la Unió Europea. És una satisfacció el fet de que hi hagi una entitat, en aquest cas el Consell Català del Moviment Europeu, doncs, que ens faci o ens otorgui, doncs, aquest reconeixement, no?, per la feina feta. Fa il·lusió, i també al mateix temps de fer il·lusió, voldria dir que nosaltres com a polítics hem d'agrair la feina que es fa des de l'àrea de joventut, perquè sense ells això no seria possible, no? El Consell Comarcal és, des de fa 10 anys, entitat d'enviament del Servei de Voluntariat Europeu i des de l'any passat el Servei de Joventut disposa de l'autorització per convertir-se en punt multiplicador qualificat de la xarxa Eurodesk. Això se'ns va adjudicar el punt Eurodesk al setembre del 2014 i arran d'aquí ha estat quan hem començat a fer accions. Igualment, aquest any passat vam firmar un conveni amb Europe Direct de la Universitat de Girona, que també ens va permetre poder tirar endavant un projecte de recursos educatius a les aules, on estem, ja és el segon curs que ho estem oferint, i llavors oferim un recurs educatiu on ens ve un expert d'Europa a explicar als nanos i als professors com funciona Europa, quins programes tenen al seu abast i com poden actuar dins Europa els joves, quines oportunitats hi poden trobar. Com que ens fèiem una mica referents en aquest tema i teníem més demanda, a la nostra web vam crear un apartat que es diu Eurodesk i hem anat cada setmana actualitzem totes les oportunitats que ens arriben amb diferents temes. Igualment, des de l'estiu passat, agafant aquesta embranzida que estàvem tenint, vam presentar-nos com a partners en un projecte europeu d'Erasmus Plus d'intercanvis joves en una zona rural de França, als Aspres. Llavors, l'any passat vam fer el primer intercanvi, vam anar amb joves d'aquí a la Garrotxa, allà, per poder compartir quins hàndicaps tenien els joves des de les zones rurals, i aquest any els francesos venen cap aquí. Llavors, a l'última setmana de juliol venen tots uns joves dels Aspres, vindran a estar una setmana aquí a la Garrotxa i continuarem treballant en aquests temes. Sobretot ho enfoquem a com els joves d'àmbit rural poden accedir al món formatiu i al món laboral. La realització d'una sèrie de documentals Joves per Europa 1, Erasmus, i la participació a la Setmana Europea de la Joventut són altres iniciatives que, sobre Europa, ha portat a terme el Servei de Joventut de la Garrotxa.